President, del Centre Moral d'Arenys de Munt. Hem demanat entrevista amb vostè, que podem venir. Sí, aquest any és que hem fet 100 anys. Heu set, sí. Aquest és un dels actius populars. Sí, però veurà que ho veu. Sí, senyor. Gràcies. Al revés. Senyores i senyors, el president de la Generalitat de Catalunya. A tots, avui per 32a vegada es lliuren les Creus de Sant Jordi. Fa 32 anys que es lliuren les Creus de Sant Jordi amb la intenció de distingir aquelles persones naturals o jurídiques que pels seus mèrits han prestat destacats serveis destacats a Catalunya en la defensa de la seva identitat, en el pla cívic i en el pla cultural. No fa massa temps, fa relativament poques setmanes, aquí al Palau de la Generalitat, el president de la Generalitat va assenyalar una de les grans paradoxes del nostre país. Va dir, literalment, durant molts anys Catalunya ha estat tractada com a objecte polític i no pas com a subjecte polític. I certament tots coneixem la història i sabem que és així. Però malgrat tot, la societat catalana ha tingut, i deixin-me utilitzar paraules d'en Jaume Vicenç Vives, ha tingut un mòbil primari fonamental. Diu ell, Vicenç Vives, la voluntat d'ésser, la voluntat de ser. La voluntat de ser que té molt a veure amb les persones avui guardonades i amb el que representen les Creus de Sant Jordi. Sintetitzen aquestes creus les 4 principals forces matrius que han impulsat i impulsen el nostre país. En primer lloc, el talent i la creativitat de la seva gent. Creativitat que s'expressa com una constant històrica en l'àmbit de les arts, de les ciències i de les humanitats. Talent que relliga les persones d'avui, el present d'avui, amb aquells artesans i muralistes que donaran lloc al nostre romànic i que avui encara venerem. Talent que excel·lí en els nostres homes i dones de lletres medievals. Talent creatiu que des de fa segles va impulsar una revolució tecnològica que va fer possible una industrialització contra tot pronòstic. Talent que varen desplegar els nostres enginyers urbanistes des de mitjans del segle XIX i que va configurar les ciutats que avui coneixem, la nostra capital, el modernisme i bona part del moviment modern. Talent creatiu que hi ha entre els nostres novel·listes, poetes, els nostres homes i dones de teatre, els nostres dissenyadors, els nostres teòrics de la comunicació, els nostres compositors i músics, els nostres metges, els nostres investigadors, els nostres economistes. I he citat els que he citat perquè tots estan representats en l'àmbit dels guardonats d'aquesta nit. Vostès representen el talent creatiu que ha permès la continuïtat que ha permès fer de Catalunya un gran país. La segona gran força motriu en termes de Vicenç Vives ha estat l'empenta dels homes i dones emprenedores del nostre país, talent i creativitat. La tercera gran força del nostre país és la convicció dels nostres, si m'ho permeten, amb llicència que tots vostès m'admetran, i poso una paraula que no està al diccionari però m'entendran, la convicció dels nostres cohesionadors, és a dir, aquella gent preocupada per la comunitat, pels demés, per la solidaritat i per la fraternitat.
també és una gent avui representada en aquest conjunt de persones avui guardonades. I en quart lloc, vull remarcar la darrera de les grans forces motrius del nostre país, les entitats socials, les entitats, les eines articuladores, aquelles institucions que han donat continuïtat, que han donat oportunitat a molts individus que han cohesionat la vida comunitària, aquelles institucions que han recollit el mosaic de pràctiques desinteressades de la gent senzilla, com diria George Orwell en un dels seus escrits. Catalunya està feta, doncs, per ciutadans creatius, emprenedors, cohesionadors i per entitats articuladores. Sense els uns i sense les altres, difícilment existiria la Catalunya d'avui. Gràcies a tots vostès per haver fet aquest país que finalment resulta més culte amb el sentit profund i constituent de la paraula, més capaç de tenir en compte d'on venim, més capaç d'entendre on som i més capaç de saber on volem anar. Un país culte, com vostès saben, progressa millor, de manera més competitiva, de manera més sostenible i de manera més humana. Gràcies a vostès hem reforçat la nostra identitat com a poble i hem aprofundit els nostres millors valors. Com a conseller de Cultura em plau donar-los les gràcies a tots per la seva aportació a la cultura del nostre país, a les 25 personalitats i a les 15 institucions avui guardonades. Tots vostès han estat proposats i avalats per molts altres ciutadans que els recolzen i creuen en la seva feina i el seu compromís amb el nostre país. Aquest vespre tots vostès, doncs, entren a formar part d'aquesta llista, d'aquesta columna vertebral de persones que constitueix la llista dels guardonats amb la Creu de Sant Jordi. Per tot això, l'acte d'avui és abans que res un acte d'afirmació, d'optimisme i de confiança en les nostres possibilitats com a cultura, en les nostres possibilitats com a cultura, en les nostres possibilitats i com a futur del nostre país. L'enhorabona a tots. Moltíssimes gràcies. A l'entitat Centre Moral d'Arenys de Munt en el centenari d'una associació que destaca en la defensa de la identitat catalana. Les seves activitats en l'àmbit escènic i de la dansa tradicional, a més d'altres manifestacions, han afavorit la cohesió del municipi des d'una estreta col·laboració amb altres entitats i amb l'Ajuntament. Recull la presidència del centre, la senyora Montserrat Fontbona.